vespre a tothom, benvinguts a aquest que serà l'acte central d'enguany d'esport i del centre d'estudis. Primer de tot, moltíssimes gràcies per ser aquí. Esperem que es passin molt bé i que entre tots ajudem a fer justícia a una part de la història quotidiana que potser no s'ha madurat com pertocava. Abans de continuar, però, els volem demanar que si encara no ho han fet, apaguin els telèfons mòbils. La Junta de l'entitat organitzadora acostuma a cercar persones i fets del món local que mereixen que els celebrem i els reflexionem en aquests actes, perquè han contribuït i contribueixen a afegir personalitat i valor a la vida local. N'han estat protagonistes en ocasions anteriors l'Arcadi Bonilla, el mestre Antoni Pons Morlà, Pep Leu i la vinya d'en Pere Massanet. Enguany intentarem fer un mínim de desgreuge del que han aportat les dones de la societat i l'economia sense que ni la història ni la cultura ho hagin valorat com feia falta. Tal vegada hauríem pogut triar altres sectors, però després d'analitzar-ho, els components de la Junta van considerar que les ajuntadores, les madones, les cambreres dels hotels i les mares àvies tenien molt a dir en aquest acte. L'ordre anirà de la següent manera. De cada sector exposarem les condicions socioeconòmiques que l'han caracteritzat i després tractarem testimonis personals que en són exemples. Tot això ho mesclarem amb imatges genèriques cedides per l'Arxiu d'Imatge i So de Menorca i amb fotografies de les nostres testimonis. A més, entre sector i sector intercalarem peces musicals que interpretaran les cantants Ruth Florit, Sílvia González i Juana Malián, acompanyades dels músics Suso González, Pablo Villas i Sergi Martín. Els temes que interpretaran tracten de lluites que les compositores destaquen, entre les reivindicacions per una major equitat amb les dones i que es relacionen amb les històries que els anirem contant. La lletra de les cançons apareixerà projectada traduïda perquè s'afegeixi com a missatge a l'acte. Anem a començar, idò, i ho farem amb música. Una de les circumstàncies que han condicionat al llarg dels segles el paper que han jugat les dones en la societat i en l'economia són els rols que la tradició sexista ha imposat en la manera de viure. Aquesta primera cançó tracta d'aquesta percepció que pot ser quan talat tot. If I Were a Boy, Si jo fos un noi, és una cançó de la cantant Beyoncé, escrita per en Toby Gad i en Beth Gill. El seu llançament es va produir el 8 d'octubre de 2008 a les emissores de ràdio dels Estats Units. Proposa aplicar una de les habilitats de pensament més elementals de la intel·ligència humana. Baratar de perspectiva per entendre millor. Narra un canvi de rol. Ell intenta ser un al·lot per un dia per explicar el que fan ells, menystenint moltes vegades la sensibilitat de les dones. Descriu algunes de les actituds poc respectuoses que generen incomunicació. La lletra proposa unes altres maneres que farien molt més fàcils la comprensió entre uns i altres, perquè moltes vegades bastaria això, l'hàbit de canviar de posició i obrir els ulls. La lletra diu: si jo fos un noi, sé que podria aprendre a comprendre molt millor el que és estimar una dona. Sabria escoltar, perquè conec el dolor de perdre qui es vol, per haver ignorat el que tens i et quedes sense saber què va passar.
Des de principis del segle XX fins avui, les sabates han estat una ocupació per a un sector important d'homes, però també de dones. Aproximadament un terç de la població local s'ha guanyat la vida en el sector durant més d'un segle. En els moments màxims, abans de decaure en els anys 70, hi havia 38 empreses entre tallers i fàbriques de calçat. El valor de la producció sabatera va fonamentar el benestar de moltes generacions de laurecs. Les ajuntadores són les responsables dels cosits de les diferents parts de la sabata. Empastar, doblegar, tenyir, posar biolisaret, empastar forros, o fer costures, o retallar. Després de les ajuntadores només quedava posar les soles i fer l'embac, un ofici imprescindible en la fabricació del calçat, que encara avui suposa una tercera part del temps de producció. Moltes d'elles van començar de ben joves, d'adolescents, com a mosses. Acostumaven a necessitar 2 anys d'aprenentatge fins a arribar a treballar autònomament. Un primer any fent feina a mà i un segon any ja amb màquina. Era i és tot un ofici en si mateix. La majoria d'ajuntadores treballaven a casa seva i amb màquina pròpia. Màquines que en un primer moment eren de pedaletjar i que elles aportaven moltes vegades quan després passaven a fer feines a les fàbriques. Cobraven a tant d'esparell i segons la dificultat del model. La garantia de la paga setmanal era un atractiu per a les necessitats de les famílies en un temps amb molt pocs estalvis. Les jornades habituals eren unes 8 o 10 hores amb estones de vespres i en cap de setmana per compensar els moments en què havien prioritzat les tasques de casa. Els períodes de menys producció entre les sabates d'hivern i les d'estiu es quedaven sense feina i acudien a empreses que sí en tenien per alguna circumstància. Es movien amb freqüència d'una empresa a altra perquè no estaven assegurades i intentaven aprofitar la conjuntura econòmica de les diferents empreses i no només de l'OM. Aquí es va fer molta feina per Novus i altres marques de Ciutadella. Elles mateixes anaven a recollir i entregar els parells a les fàbriques o punts de distribució. Podríem afirmar que s'assemblaven a treballadores autònomes. La remuneració generalment solia equivaldre a la meitat del que guanyava l'espòs, tot i jornades semblants. Només quan tenien mosses augmentava el rendiment fins a 2/3 parts del salari d'un home. I fins i tot hi va haver temporades de producció de botes on el rendiment va ser tan elevat com per guanyar salaris per damunt dels homes. La majoria d'elles sense cotitzar mai i després amb jubilacions de pensions mínimes, però dones indispensables com a valor social del progrés que van provocar en el conjunt del poble. El pitjor que tenien era que resultava impossible separar la feina de la resta de la vida personal. I el millor eren les possibilitats de conciliar la dedicació a casa i la família amb un ofici i una major llibertat per organitzar-se. Són un testimoni de com prou generacions de dones han contribuït en llocs estratègics de l'economia de la comunitat local i ho han fet al llarg de tota la vida laboral. Aquells anys de jornades llargues, el treball de junta va suposar una conciliació familiar que va permetre afegir benestar a la família i al mateix temps que contribuïa d'una manera determinant en els ingressos. Uns serveis de testimoni de Maria Cintes Carreras, que va néixer l'any 1936. En la seva infància, la presència de les juntadores ja venia de temps enrere. Als 10 anys va començar a fer feina, primer com a aprenent de cosidora de roba. Un oferiment de comprar una màquina de cosir sabates de segona mà va fer decantar a sa família per encaminar-la com a juntadora. Aquella màquina, que encara conserva, la va instal·lar dalt la cambra i la va acompanyar molts anys. De mossa, es va ensenyar amb 13 anys a Can Bernat Cavaller i a Can Quevedo en el carrer de Baixamà. Després va ajudar Can Moïls en el carrer de Ratxans. A mesura que la feina mancava en una fàbrica, s'ocupava en una altra. Seguiria en Can Silverios en el carrer de Santa Rita i després va treballar per la fàbrica que els mateixos van tenir amunt, però també per Andrea de Remar. Alguns moments de manera més puntual per a una grup de Ciutadella i per a una fàbrica de ferreries que repartia feina a domicili a l'O. Va continuar al Domí la Malià, on també feia feina el seu marit, fins que la Maria es va retirar. Va fer 8 anys assegurada de fadrina i 8 anys assegurada en la darrera part de la seva vida laboral. Arribava a fer el cupo de producció, la qual cosa facilitava que l'assegurassin. És a dir, la productivitat màxima facilitava que l'empresa pogués fer l'aportació a la seguretat social que li corresponia.
Així i tot, la paga que li va quedar quan es va jubilar va ser per pensió mínima. En diferents moments va tenir diferents mosses que l'ajudaven en les feines de mà i a qui va poder ensenyar. A casa seva van ser 4 germanes, na Maria, na Benita, na Francisca i na Nerina. Les males llengües li deien a son pare que 4 filles en aquell temps, per lo poc que les pagaven, eren auguris d'una casa de misèria. Les 4 germanes van ser juntadores i es van guanyar el futur. I és que hi va haver molt de casos de diferents germanes fent d'ajuntadores amb sa mare. A Cana Juanita Clareta ho van ser sa mare i 3 germanes. A Cana Colombina també 3 germanes i sa mare. O a Cana Carmen Florit 3 germanes, sa mare i mosses. Dalt d'aquelles cambres es reunien fins a 6 màquines d'ajuntar. Moltes ho van fer per conveniència i per oportunitat, ja que no sempre tenien vocació real, però era la realitat que els va tocar viure. Anem-hi, doncs, per la pròxima cançó de Fer Camí, que ha fet famosa la parella de valencians Mireia Vives i Jordi Penalba. Té per lletra un poema de l'escriptora catalana Maria Mercè Marçal i música del grup mallorquí Vers Endins, interpretada des de 2015. La cançó és una crida a emprar la sensibilitat de les dones per emprendre un viatge que barati el món. Sensibilitat moltes vegades identificada amb la bruixeria per la por que tenien tots aquells que no podien acceptar cap protagonisme del sexe mal anomenat dèbil. Protagonisme que pogués qüestionar els privilegis dels qui els temien. Hi haurà rems per a tots els braços, i serem 4, serem 5, i els nostres ulls, estels esparsos, oblidaran tots els confins. Partim pel març, amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem en plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Vols venir a la meva barca i a viuretes a sentir. Anirem lluny sense cansar d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense hi haurà rems per a tots els braços i serem 4, serem 5 i els nostres ulls estels esparsos oblidaran tots els confins. Partim pel març amb la ventada
La terra i l'aliment són substancials i per això han protagonitzat permanentment l'economia, el poder i la tradició, per bé i per mal. El més codiciat sempre és allò que té més difícil trobar la llibertat per evolucionar obertament. Menorca ha estat majoritàriament de llocs de terres primes, de línies en paral·lel entre propietaris i pagesos per uns sistemes de mitgeria i arrendament que no ho han posat fàcil, sobretot en els pagesos sense la sort de demanar terres fondes o de tenir senyors amb recursos i dedicació. El clima mediterrani permet un tipus de conreu i de bestiar i no d'altres, de productivitat limitada. Han fet falta famílies extenses i missatges, moltes mans per arribar a rendiments un poc per damunt de la supervivència, en molt de casos. La modernitat que va portar la maquinària per alleugerir les feines també va fer possible l'arribada de la competència d'aliments d'altres terres en condicions més favorables i això va provocar que els fulls collits a Menorca s'abaratissin. Les dones del camp han hagut de tenir hores per a totes les funcions imprescindibles perquè en els llocs ningú s'aturés, encara que no fossin les més vistes. Aquestes feines són 1.000 i juntes sumen gran part del que s'obtenia. Les madones han sostingut i han fet rodar aquelles famílies extenses imprescindibles. Han trobat la manera d'aprofitar els fulls que podien durar en embotits i conserves. Han estat constantment la mà d'obra de franc per a tots els pics de feina de les obligacions anuals. A la vegada, viure al camp, a vegades ha estat sacrificar-se en un major aïllament social. Aïllament i ser un sector estratègic han afavorit el conservadorisme de tradicions i concepcions que han allargat les càrregues i la poca equitat amb les madones. De petites ja ajudaven en les feines dels pares, aixecades quan encara era fosc per responsabilitzar-se del pasturar de bens i vaques, alimentar gallines i porcs, collir els fruits dels arbres, ajudar a segar, sembrar xiurons i llenties, espigolar, batre, fer figat, collir patates, traginar llet i fer formatge, o manejar el ganxo per poder xermar. Moltes d'elles quasi no van anar a escola. La distància del poble les obligava a desplaçar-se a peu o en bassa. Les ajudava a fer coincidir i atracar la llet al poble en poder quedar-se a l'escola. Sempre per pocs anys, això les obligava a treure's el certificat escolar de majors en classes nocturnes. I la posada, aquella habitació d'una casa particular que arrendaven al poble, a vegades pagant en espècie, servia principalment per anar a missa els diumenges i per al poc que feien al poble. Els contactes amb la resta de la família depenien d'on vivien. A vegades es reduïen a ocasions comptades. Per això, aquelles quaresmes rurals en què l'Iglésia obligava a trobar-se els pagesos dels voltants s'acabaven convertint en una festa i en un motiu d'alegria per a la socialització lliurada. Moltes madones, quan van conèixer la vida en els pobles, van donar compte que els dies eren diferents, hi havia més llibertat i podien tractar amb altra gent. Han estat les encarregades de les multifuncions imprescindibles de les activitats complexes del camp, sense especialitzar, però que s'han de cobrir perquè la resta tingui rendiment. Per això, tristament, es relacionava amb no estar assegurades ni cotitzar. Les pensions de jubilació, després atorgades, han estat pensions mínimes, de dependència de les pensions dels marits. Nágueda Roger Riera, Nagadita, va ser una dels 11 germans d'una família vinculada al camp, primer a Sant Fideu, a Ferreries, després a Torre-Solidell i a Torre-Solinou i finalment 19 anys a Benimassot i avui viu a l'estància Rafalet d'en Barber. De Fieta anava des de Sant Fideu a Ferreries, amb un ase carregat amb la gena de llet i una cortera de blat. La lleteria de la plaça era la seva destinació. Després formava l'ase i acudia a l'escola. S'aixecava massa de matí. Un dia, quan Sas arribava a Sant Mercè de Dalt, ella s'havia dormit. Una serp va travessar el camí, Sas es va retirar i la Fieta va caure. Enric, missatge de Sant Mercè de Dalt, que després seria el capellà de Fornells i la va haver de recollir. Quan arribava al poble, havia de treure l'ase a un banc per guanyar l'alçària per poder treure la gena del bast. Quan tornaven una nina, sa germana de 2 anys menys, s'atracaven a una paret per poder pujar a l'ase. Moltes vegades ella havia d'acabar pujant, abraçant-se al coll quan l'ase ja havia rentat. Recorda sa mare, sacrificada del tot, rentant de nit perquè no havia tingut temps durant el dia.
una mare que era una experta en fer menjar molt bo a partir dels fruits de temporada que es repetien fins que s'esgotaven en plats que intentava fer diferents en base a la imaginació. Tenien poca maquinària i un parell de colles de bísties per feinatjar. Només llogaven la màquina de batre, la maquinària de batre. Tal l'era, ella i una germana aguantaven serè per purgar el gra. El bater de sol va provocar una insolació de Juanita. Més endavant, en la Nina venien amb la mateixa bicicleta al poble. Quan havien d'anar a Ciutadella a veure la família, s'atracaven a la carretera i el correu s'aturava i recollia tota l'extensa família. Tenien posada cada guireta petita de Can Cadafet, on també posaven els morillos de vi i Segarra. Allà les germanes a vegades aprofitaven per fer un poc de feina per a tallers de bijuteria. Va ser una joventut de sortir poc, de feina i resar, que eren les coses importants, però la gent es conformava. Quan van començar a venir les OC, amb la venda d'un bé, pagaven un dia de llaurar amb el tractor llogat. Al final, amb un bé, no pagaven ni una hora de feina del tractor. En els llocs que va estar la família no es podien donar prepagats amb el que treien. Fins i tot es van endeutar prou, deutes en particulars que van acabar de pagar quan van tenir feina en el poble. Tampoc en el balanç dels 19 anys a Benimassot es va donar prepagada amb el que treien de profit. La feina al camp és una feina a l'aire lliure, una vida tranquil·la, però privada de possibilitats i més tost, massa sacrificada. I ara, arrel de so, presentarem la cançó Feeling Good, traduït seria Em sent bé. És una cançó escrita pels britànics Anthony Newley i Leslie Bruce per a un musical de 1965. Diferents artistes n'han fet moltes versions. La que cantarà de Ruth és la de Nina Simone. És un cant de la llibertat, de com se sent bé, es compara amb els rius, amb els peixos, amb la mà, i de com es perceben les coses molt millor quan tenim llibertat. Les condicions de vida de moltes dones no han estat, precisament, les que permetessin aquesta mirada lliure i optimista. Descobrir que hi ha darrere d'aquest valor il·lumina els horitzons. És un nou dia, una nova vida, una nova aurora per mi, i em sento molt bé. Peixos al mar, tu saps com em sent, rius corrents lliures. Flors als arbres i tu saps com em sent. Estrelles quan tu brilles, l'olor dels pins, la llibertat és meva i tu saps com em sent. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Winds drifting over, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling fish in
de la dècada de 1970, alguns hotels van començar a tenir protagonisme econòmic de consideració a Son Bou i a Cal Porter. Després seguiren grups d'apartaments a Reus i més hotels a Torressolí. Al llarg de 50 anys, milers i milers de turistes han constituït una demanda de serveis i instal·lacions que alhora han necessitat d'empreses de construcció, de distribució, de petit comerç, de transport i d'oci. A partir de les estades dels hostatjats es va encetar un engranatge econòmic que es va estendre als conjunts de la societat. Es va produir un creixement demogràfic i amb aquest una capacitat de producció i consum que ha format part de la vida dels alaurencs. En el punt més elemental d'aquesta cadena se situa atendre el servir, dormir, menjar i fer net. Les cambreres dels nostres hotels han fet habitacions, banys i han servit els menjadors. Les condicions de treball exigents de temporada d'estiu, el nombre d'empleades necessàries, la manca d'hàbit, el poc vincle amb les menorquines i que existissin altres sectors d'ocupació a Silla van fer que les empreses se servissin de la imaginació d'aquesta mà d'obra. Moltes de les dones que migraven per temporades es van acabar convertint en ciutadanes de l'or. Aquí han criat els seus fills i el nostre poble es va convertir també en el seu. I no només això, sinó que la cuida d'elles va provocar l'arribada de pares, mares, germanes i coneguts. Arreu de l'Estat, el fenomen va ser equiparable. El turisme de les costes va sostreure gran part de la mà d'obra dels pobles d'interior. Els tipus de tasques i la gran quantitat de mà d'obra necessària va crear un sector que no es va tenir en compte ni l'especialització ni el valor afegit real de les treballadores al llarg de molts anys. Avui, les condicions de treball han anat canviant i s'han tingut més en compte el que portaven aquestes tasques. Ara el problema de l'hostaleria és que no hi ha prou personal. La temporada és curta per garantir una mitjana d'ingressos d'acord amb les necessitats anuals i que no surt a compte venir a treballar aquí si no hi ha habitatge assequible suficient. La història de moltes alaurenques és la dels hotels, d'un esforç molt gros per substituir una vida i una terra per una altra vida i una terra i per integrar-se en la nostra cultura. Moltes d'aquelles joves arribaven amb 13 o 14 anys, soles o amb algun conegut del poble que també treballaven en el mateix hotel. Grups de 60 o 80 dones en el mateix hotel. Dormien en lliteres d'habitacions de personal tota la temporada. Aprenien l'ofici de les veteranes i governantes. Els hi corresponien un mínim de 24 habitacions, algunes d'elles amb llitera, i manejar els quilos de roba bruta per amunt i per avall. En el cas dels apartaments encara podia ser pitjor perquè moltes vegades no hi havia ni llar, res pla entre un i l'altre. No serveixen carros de rodes ni altres aparells. La feina és encara molt més física. Però segurament la part més complicada de l'ofici és quan tenen fills i haver-los de deixar des de les 6 del matí fins a les 4 del capvespre. La sensació de moltes mares és que encara que els deixin atesos, és que són moltes hores en períodes en què les escoles no les poden substituir. Les temporades de 6-7 mesos obliguen a cobrar part de l'any a l'atur, quan hi tenen dret. En el cap de l'any se suposa una remuneració anual que no permet tenir una vida amb gaire estalvis per accedir a un millor benestar. S'han de treballar més temporades per poder accedir en el mínim d'anys per tenir dret a una pensió de jubilació. La majoria de pensions de jubilació, arran de cotitzar per temporades, acaben sent prou baixes. El món de les cambreres s'ha alimentat de la vocació per les feines de servir i tenir un contacte amb clients que altres sectors no tenen, i per l'enorme quantitat de llocs de feina existents un any darrere un altre durant les darreres 5 dècades. Napalira Carmona Salas va néixer el 1961 a Fuente Carreteros, un poblet d'uns 1.000 habitants a Còrdova. Amb 13 anys va arribar a Sant Bou per primera vegada acompanyant un grup de 20 persones del seu poble per treballar a un hotel que llavors se denominava Tano i que actualment és el Milanos. La Guàrdia Civil la va haver d'autoritzar perquè ella era menor. El paisatge era un altre, no hi havia quasi res més que els hotels. Els primers anys treballava al menjador, acabava la temporada i tornava al poble. El 1978 va decidir que ha de ser viurador. Va treballar a l'hotel Los Cóndores de Sant Tomàs de 1980 a 1983. Després va passar a fer net apartaments a Son Saura del Nord i 2 anys a la cuina de Dos Barriles de Cal Porter. Amb sa parella vivien de lloguer. Va tenir les seves 4 filles.
Aquells 4 anys combinava les tasques de mare amb fer feina a casa seva de sabates, de mocasins per acollir l'Amalià. En José Luis, la seva parella, va baratar la hostaleria per la construcció, per tenir la capacitat econòmica suficient per adquirir una casa pròpia i pujar 4 filles. Es van sentir molt ben acollits per la gent de l'O. Amb els anys van ser totes les famílies del poble que s'instal·laven aquí. També va venir son pare a fer feina i més endavant sa mare. El 1989 es va incorporar a l'Hotel Sant Valentín de Tolosolí a fer habitacions. Va passar després a la bugaderia i al cap d'un any va ser anomenada encarregada i va fer 25 anys, fins que l'empresa li va proposar el 2012 anar-se'n a Mèxic per formar els seus operaris mexicans. Va fer uns quants anys a la Riviera Maya, en un hotel de 950 empleats. Va ser un gran repte per ella i molt dur, més que res per la separació de les filles i dels nets. El 2009 va tornar com a governanta i fins a dia d'avui. Quan va començar de joveneta, cobrava unes 8.000 pessetes, després unes 22.000 pessetes, que serien ara 132 euros mensuals. Amb els anys, els salaris han tornat més justos, també el tracte. Al principi va veure penalitzar les treballadores amb la pèrdua de dies lliures, però a Palmira s'ha entès bé amb els seus directors i la major part del seu temps. És evident, diu, que en l'enteniment en surt el benefici de l'empresa, unes condicions millors de treball en benefici de tothom. I a banda de Palmira presentam la cançó La tumba de la golondrina. La lletra és de Manuel Domínguez i la música de Martín Domínguez. És una cançó que ha fet famosa la Ronda de Voltanya amb la col·laboració de Rosalén. La Ronda és una agrupació de músics de l'Alt Pirineu aragonès, nascuda en 1992. Voltanya és un petit poble d'Osca. Quan portaven 30 anys fent música popular, van decidir fer el disc La estación de las violetas. El tema principal va ser aquest, La tumba de la golondrina. Aquesta cançó de 2022 s'ha convertit en una icona sobre la realitat de les dones i la migració. Tracta d'una història real sobre el que a la zona denominaven com golondrines. Dones i fiades que migraven a l'hivern cap a França a través dels Pirineus per fer feina normalment com a espardenyeres. A la primavera tornaven a casa seva, per això la denominació de golondrines. En aquells viatges succeïen desgràcies i relaciona aquella realitat amb les migracions en general d'avui mateix. Moltes de les dones del turisme, moltes de les daurenques actuals, també han estat dones que han viscut la migració i l'han convertida en un instrument de progrés compartit.
Les mares i àvies han empès una generació darrere una altra. La condició natural de ser la part de l'espècie que engendra els fills s'ha lligat i s'ha allargat amb la tradició de ser les responsables de tenir cura dels membres de la família i de les llars, que són el nostre niu o cau. Allò que té una part de lògica es va convertir en molt més, en la cultura de com havien de viure les dones. Les dones han estat les encarregades de l'alimentació, de les malalties, la roba, l'aixugar, la salubritat. Per extensió, tot això les va portar a custodiar els recursos, a l'estalvi, a la guiança, a l'espai, a l'equilibri de les energies d'uns i altres i, per tant, de la pau i els sentiments del nucli de convivència. Aquestes càrregues són contínues, sense principi ni final. Per tant, no tenen horari. I pot ser que tampoc tenen límits. Poden exigir molt. Tant que no són pagadores i per això la humanitat, durant segles, va decidir que no les podia remunerar. La ciència econòmica no és tan capaç encara de comptar aquesta part de la vida. Per això no vol dir que manqui de valor, però al revés, en té tant que sobrepassa el que pot manejar l'economia. Avui en dia, el mercat i els serveis de l'Estat comencen a substituir una part de totes aquestes dedicacions que les mares àvies han fet de franc sempre. Si comprovem el cost d'atendre els fiets als centres d'infantil, l'atenció als malalts en hospitals, el que costa la neteja o el menjar fora de casa, dur a rentar la roba a les bugaderies o el que costen les hores de professionals que emblanquen o posen oli a la fusteria, pot ser ens aproximarem al valor de quan han aportat les mares àvies. Però encara li hauríem d'afegir suplement per estar disponibles en qualsevol moment del dia. Això només seria una part, perquè és impossible posar preu a tanta compassió i paciència sense les quals el dia a dia no hauria rodat. La societat moderna de serveis encara no havia creat la majoria de professions que avui ocupen les dones, així que l'opció del progrés per mitjà de l'educació femenina tampoc era un camí amb gaire destinacions. L'altra cara d'aquesta assumpció immensa de responsabilitats i funcions ha estat que les mares àvies han tingut poc temps per elles. Unes dècades enrere costava trobar dones entre les classes mitjanes i baixes amb un oci propi i complet. Costava trobar biografies amb hores suficients d'escola, de cultura i de llibertat. Els límits on haurien pogut arribar aquestes persones, l'altura de les seves creacions, només se'ns fan visibles quan altres dones avui en dia s'han expandit fins a cotes que també haurien pogut aconseguir les seves mares àvies d'haver comptat amb les circumstàncies actuals. Paradoxalment, quanta més dedicació a sostenir la vida dels altres, menys possibilitats de tenir ingressos propis, fins al punt que de majors estan cobrant unes pensions baixes per gaudir d'una independència merescuda, amb què viure la darrera part de la vida quan s'han de dedicar a elles mateixes. Un dels condicionants era el nombre de fills. La natalitat no controlada causava que els anys de fertilitat donassin per néixer molts infants i prou espessos. Trobàvem famílies habitualment de 6, 9 o 11 germans, una situació que determinava el dia a dia per molts d'anys. Molts d'aquests parts,
produïen a casa, a vegades amb mare i en molts llocs amb una madona amiga dels voltants. La proporció de petits i l'estat de la medicina de llavors provocaven períodes llargs de fills malalts i entitats. I es podia combinar amb atendre parents majors acuïts a la mateixa casa. Una oferta pública inexistent de serveis públics per a fills amb condicions especials transferia a la família i als seus pocs estalvis tota la lluita per viatjar, per trobar metges i experts que els ajudassin i després organitzar i crear a Silla la continuïtat d'aquests serveis. Res d'això impedia que s'alimentés la cuina de llenya per coure cada dia tots els panxons de tanta gent, de proveït ser dels queviures amb prou garanties al mateix temps que es procurava gastar poc. Les porquetjades a final d'any, amb porquetjadora o sense, omplien les cambres de reserves en forma d'embotit. Les porquetjades eren l'equivalent a un nombre gran de visites avui en dia al supermercat per valor de molts nuclis. I després de cada menjada arribava l'escurada. L'aigua no rejava de les aixetes i si n'hi havia procedia de dipòsits elevats on primer s'havia d'impulsar bombatjant manualment. La roba es rentava a piques i a vegades a les beurades d'esboquer. Els vestits més delicats es retejaven curosament d'evitar de remull i desgastadors. Eren imprescindibles les planxes amb calius de braces. Algunes mares àvies cosien i altres només fregien. Un parell de dies a la setmana es collia el pa als forns dels llocs. Aquells dies s'aprofitava l'escalfor per als tians de menjars al forn. Cafè d'ordi, oli i aigua per berenar, oli i aigua amb broix, llegums, pa amb formatge, conserva de casa i embotit eren altres menjars freqüents. Els bons moments es valoraven en ser tots a la taula i no a sa gana. Això ja bastava. Els Nadals, per exemple, no eren gaire excepcionals i els reis es limitaven a capses de colors i a llibrets de pintar i a qualque joc de taula. Els anys de maternitat tensa es combinaven amb treballar a casa per poc de fàbrica, cosint, fent bijuteria o frontisses alhora que mantenien la llar. Quan els fills han arribat a majors avui en dia, la incorporació de les mares a treballar fora ha portat a les àvies a substituir-les. Sabem que actualment es necessita molt per viure i que els salaris no van sobrats. Les àvies acudeixen en ajuda dels fills i dels nets, permetent que les parelles treballin prou i tinguin poc de temps. Moltes no han tingut més vacances que qualque setmana en estiu i, sobretot, molt poc temps per viatjar. Els estalvis ben estirats just han arribat per avançar-se a una casa humil amb esforços d'anys. Després de dècades, la major satisfacció és veure que el sacrifici d'un parell de generacions avui permet als descendents tenir més oportunitats i vides més dignes. La història de les mares àvies s'ha omplert de la bellesa de l'ocupació, el nivell més alt d'estimació i potser de la felicitat de complir amb els deures, però també ha viscut en una mena d'injustícia silenciosa. Na Nini Congener és la sisena de 9 germans. A casa mon pare havien estat 10 i a casa mare també 9. Na Nini, com la resta de germans, va néixer a Torralba Vell. Només el petit ja ho va fer a l'1. Va perdre un germanet de mig any i un altre de 6 de pulmonia doble o bilateral. Al lloc hi van viure molts anys fins que tota la família s'acomodà de lloguer al carrer del Bisbe. Abans havien posat en 3 habitacions d'immobles diferents. Baixaven amb la galera cada diumenge per anar a missa. Molt més endavant, els pares van poder comprar una caseta al carrer de l'Àngel. Sa mare va ser una dona que no parava mai, forta com l'àvia, van viure fins als 90 anys. Després d'una vida rodejada de persones, sa mare, de major, enyorava el caliu humà del passat. Quan es va veure impedida, tot i el seu altruisme i dedicació a tots ells, els expressava que voldria poder pagar-los les atencions que ara li retornaven. Els hiverns de Torralba Vell s'escalfaven amb percers i bosses d'aigua calenta, sense electricitat, fent servir diferents tipus de llums amb creus. Els germans compartien llit de plaça i mitja perquè si no, les habitacions no haurien bastat. Passaven moltes hores jugant a la porxada i no recordo estones d'avorriment. Sempre hi havia coses per fer. Quan van passar a viure al poble, amb 10 anys va ensenyar-se d'ajutadora a casa mare de la petita Clareta. Van comprar una màquina de segona mà i va cosir per Cat Silverios, després per Novus i per més tallers. Es va casar amb 24 anys. Amb els 4 fills, primer va seguir ajuntant de casa seva. Després va començar a fer net cases i també l'escola de la Salle d'Escorrassà.
poques oportunitats d'estar assegurada. Més endavant va sorgir la proposta de participar en els campaments de la parròquia, primer com a ajudant, després com a cuinera d'aquelles setmanes en tendes amb un cofre. En l'estímul d'en Pere Oleu partia amb els fills grossos i el petit de 2 anys. En Norman, l'espòs, hi anava a dormir quan podia. Cuinar i conviure amb tots aquests joves i fiets van ser dels millors moments que recordo. De més endavant, va tenir cura de sa mare i del sogre. Ara, na Nini reconeix que ha estat una vida de feina i de dedicació, de molt d'esforç, poc temps i d'estalviar justet, que li ha quedat una pensió mínima. L'enorgulleix, però, que els seus 4 fills han pogut guanyar-se als estudis superiors i el benestar que abans costava tant. Na Magdalena Camps Portella va ser una de 5 germans, a que son pare havien estat 8 i que sa mare 3. 2 dels germans de sa mare van morir amb 6 i 7 anys de pulmonia que es van encomanar una a l'altra. Na Magdalena recorda que sa mare desitjava amb molta intensitat haver estat mestra d'escola, però que la mort prematura de l'àvia en un part va ocasionar que l'avi, viudo, es negàs a deixar-lo partir perquè havia d'encarregar el set de la casa. La Magdalena va anar a l'escola pública de fietes que hi havia dalt la Plaça Nova, amb l'immoble que després seria fàbrica de capses i després la gestoria Màstia. No hi assistien moltes fietes que ja s'ensenyaven de mosses. Ella sempre va tenir la sensació que les alumnes de famílies pobres no eren les preferents per a les mestres, que segurament es decantaven per altres amb més oportunitats per les condicions econòmiques. Quan a casa seva van voler optar a una de les cases barates del carrer de Ramal, una promoció d'habitatge social, des principi del franquisme, els mínims econòmics no els hi van permetre. Sempre vivint de lloguer, van passar pel carrer de Ciutadella, on a la botiga de queviures de la cantonada dels carrers Barrecs hi havia una de les primeres rentadores compartides de pagament. A casa seva van conviure molts anys amb una tia de sa mare que ells anomenaven padrina i que exercia d'àvia, la qual cosa va permetre que sa mare pogués anar a treballar a frontisses quasi tota la vida. El repartiment de les tasques de la llar es distribuïa entre les dones, mentre que els homes n'eren passius i encara se'ls havia de servir. Les persones grans de la família van envellir i morir a casa. D'adolescent es va ensenyar de modista. Després va treballar amb Fernando Cintas, al Raval, fent un poc de tot, quasi sempre funcions secundàries, mentre que els homes sempre ocupaven les principals. Quan hi va haver molta feina de sabates, va treballar 14 o 15 anys per nous. Tenien un oci amb poques ofertes. Els bosquets quasi no sortien perquè no hi havia on anar. Escoltaven la ràdio, feien ganxet, calça o brodaven. L'arribada del cine entre setmana ho va animar. Els dimecres o dijous partien i sopaven les gallines del cine. A ella li agradava llegir un poc, però molts dels seus majors encara no sabien 4 lletres i signar. De casada, ells van tenir les primeres filles. Llavors feia estoig de bijuteria que seva i després va cuidar gent gran en diferents domicilis. Quan van tenir la Rosa, tant ella com en Tomàs, el seu home, van dedicar gran part del seu temps a cercar, trobar i aprendre les millors maneres d'atendre-la i encaminar-la cap a una autonomia personal suficient. Quan la vida cultural dels pobles va animar, li ha agradat molt participar a concerts i actes. De més major, va assistir també a l'escola d'adults. Ai, mamà, és una cançó de la cantautora catalana Rigoberta Bandini. La cançó es va estrenar de forma independent el 23 de desembre de 2021 com a candidata a representar Espanya en l'edició de 2022 del Festival d'Eurovisió. Segons Bandini, la cançó és un crit feminista, creat per rendir homenatge a les mares i a totes les dones. És una cançó que també critica que el cos de la dona estigui constantment en judici públic. Els autors són Esteban Navarro, Tordal i Paula Lugo González, que és el nom real de la Rigoberta. Ella la va escriure amb 23 anys. La Rigoberta la va escriure amb 23 anys, abans de ser mare i al·ludint del quadre de la llibertat guiant el poble. Diu Bandini, encara m'emociona aquesta dona guiant el poble en el quadre de la croada. És una cançó simple que contraposa fets molt quotidians a la cura fraternal amb els desitjos nobles de les mares d'aturar les guerres i de fer un món millor on els somnis de benestar i de bellesa es facin extensius a tothom. Empra el personatge femení del quadre mostrant els pits com una metàfora de la maternitat com a guia.
que has sangrado tantos meses de tu vida. Perdóname antes de empezar, soy engreída, lo sabes bien. A ti que tienes siempre caldo en la nevera, tú que podrías acabar con tantas guerras, escúchame. Mamá, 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 paremos la ciudad, sacando pecho fuera, puro estilo de la cría. Mamá, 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 por tantas mamás, todas las tú que amarraste en tu cuerpo a mi cabeza, con ganas de llorar, pero con fortaleza. Escúchame, mamá, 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 paremos la ciudad, sacando pecho fuera, puro estilo de la cría. Mamá, mamá, todas las porque no tiran tanto pelo nuestras tierras, sin ellas no habría humanidad ni habría belleza. Escúchame, Hem arribat al final, l'hora dels agraïments. Aquests actes nostres són pur altruisme. Tenen prou costos, però els solventem sumant il·lusions i el que porta bonament un i altre. No és una mala manera de construir cultura, cooperant entre molts, tal vegada la millor manera. Els vull fer evident que, així i tot, aquesta balada té unes despeses d'uns 2.000 euros pel cap prim i que la subvenció que la nostra entitat rep de l'Ajuntament només és de 3.000 euros cada any. Per això, al llarg de l'any fem moltes coses que aquest acte central.
Per això, en sortir, trobaran una capsa que servirà de taquilla inversa, per tal que cadascú de vostès, que vulguin, i faci el donatiu que bonament pugui. Donatiu que servirà per pagar la participació imprescindible dels professionals que ens han ajudat. Ara citaré a tothom i després els aplaudirem tots junts. Moltes gràcies un cop més a en Bosco i a la parròquia per la cessió de l'espai, les flors i per les molèsties. Gràcies a Esperança Petrus. Gràcies a les diferents protagonistes que han aportat el seu testimoni. Na Maria i na Benita Cintes Carreras, na Carme Florit Andreu, na Àgueda Roger Riera, na Palmina Carmona Sales, na Nini Pons Gené i na Magdalena Camps Portella. Excel·lent la feina de les cantants, na Ruth Florit, na Sílvia González i na Joan Malià. Dels músics, en Suso González, en Pablo Millas i en Sergi Martín. De les tres presentadores, periodistes les tres, na Carla Maller, na Marta de Olives i na Mercè Pérez. D'en Lluís López en la part digital. Gràcies també a l'Arxiu d'Imatge i So, que ens ha deixat emprar les fotografies de diferents fons cedits per famílies i particulars. Els volem demanar que al final no se'n vagin immediatament. Ens agradaria encendre els llums, que es posin drets i fer una foto des de dalt de l'altar amb tots vostès. Les persones que han intervingut i amb els nostres testimonis en representació de tantes altres ajuntadores, madones, cambreres i mares àvies, només serà un minutet. Queda només un darrer tema musical que farà de cloenda. I en aquest punt em demano: hauríem pogut prescindir de fer aquest acte si tenim els pocs recursos que tenim? No. No, de cap manera. Quan som conscients de manques de justícia hi hem de posar remei, o almenys ho hem d'intentar. Si per comoditat, per por, navegam en contra de la consciència, mai no podrem ser un poble ric realment. Ric en saviesa, en convivència, en humanitat. Aquests són tres tresors que segur segueixen cercant en el títol La veritat. La història, que té en compte el paper de totes les protagonistes, l'art valent, com la música d'avui, que commou drets, i la trobada entre vostès i la realitat que hem descrit, són eines per una comunitat més sana. Ens omple de satisfacció que ens hagin donat l'oportunitat de compartir tot allò que avui s'havia de dir, perquè el nostre món petit de l'O pot ser un món més equitatiu, amb les infinites històries de dones que es mereixen la valoració social i el reconeixement econòmic que les situï en el lloc que pertoca en la història. Això és el que nosaltres preteníem. Gràcies a tots i molt bona nit.
canvi de l'última cançó de la ballada. Wonder Woman, dona meravellosa, de la Miley Cyrus. Les llàgrimes no estan parades amb la força. Aquest podria ser el resum de la cançó. Pot ser de gran part de l'acte d'avui. Aquestes llàgrimes, que massa vegades s'han entès malament, com a tributs de debilitat quan ho eren de sensibilitat. És la mateixa força de moltes de les dones que hem tractat avui. Força que no és manifestació de poder, sinó de resistència, capaç de moure muntanyes. És una balada de l'any 2023 que ens cantaran juntes na Sílvia, na Ruth i na Juana i que servirà per tancar l'acte. La història d'una dona forta i resistent que ha viscut 1000 vides i ha experimentat dolor, però que encara es manté forta. Les més fortes ens hem de combat i moltes vegades ho hem volgut ocultar, però la protagonista tanmateix no ho dirà. Ella és 1.000.000 de moments, va viure 1000 vides. Mai se sap si està desesperada. Només quan plora, quan el seu disc favorit sona i balla a les fosques, no pot evitar que els seus ulls s'aixequin. Ha morit. Bona nit i fins una altra. Mm-hmm.